I obrim les portes a la sala B, perquè a partir d'ara tindrem la sala B aquí a Amposta Ràdio. Compartim colors. Pues és veritat, la sala B i Amposta Ràdio comparteixen colors. Compartim el color roig, no? I ja està, no compartim secció ara. I molta gent també. Molta gent. Molts actors protagonistes de la sala B també estan per aquí. No pareu de fer coses. Fa ara pràcticament un any que obríeu les portes de la sala B? Pues sí. No? Ara d'aquí poquet farà un any i sí, encara molt nerviosos, encara anant fent passitos molt lents però ferms. I moltes lents, però que no pareu de fer coses, eh? No. La veritat és que està plena. Totes les setmanes, si bé no hi ha espectacles a porta oberta, sí que hi ha tallers, i la veritat és que no és una sala que no para. I que els espectacles que esteu programant funcionen tots? Sí, la veritat és que tenim la sort que la gent va responent. No és fàcil perquè són espectacles molt variats, cadascun és de son pare i de sa mare, perquè des del principi volíem que fos així, i la gent de moment va responent, però encara volem que responga més, així que... Però vos ho espereu, este èxit així tan... Bueno, a veure, sempre ho esperes, jo crec que sí. Vull dir, si ho hem obert és perquè teníem este precedent de la festa del mercat, dels nostres espectacles, que la gent mos segueix, els hi agrada, i si ho vam fer este pas és perquè creiem que la gent respondria, i ho està fent, molt contents. I ja comenceu a obrir un programa. Sí. Aquesta setmana obriu ja programació d'estiu? Sí. El dijous presentarem la temporada fins al desembre, però ja el que podem avançar avui ja és la temporada de juny, diguem-ne, la programació que tenim per a juny, a l'espera que el dijous ja alliberem tota la resta d'espectacles. Així que cridem a la gent que obri l'agenda del mòbil i vagin apuntant-se ja cada una de les activitats i obres i ofertes que ens ofereixen la sala B, i comencem ja amb aquest dissabte. Sí, este dissabte comencem en un espectacle que ens fa molta il·lusió, se diu Qui va matar el meu pare, i jo no en vull parlar molt més perquè tenim el protagonista. Tenim el seu protagonista que mos parlarà de primera mà. I no sé si vols que mos quedem aquí. Sí, clar, ja que tenim el protagonista. Quedem aquí i després ja que és parlem. Dafni Valduz, que està a l'altre costat de la línia telefònica. Bon dia. Hola, com esteu? Molt bé, amb ganes de vindre a Amposta o què? Totalment. A més, sempre fa il·lusió anar a un teatre on no has actuat mai encara, perquè sempre és... Hòstia, a veure què tal. A part que sempre és bona notícia que hi hagi un teatre nou, com si diguéssim, en general. Ui, t'estem perdent una mica, Dafnis, no sé si és per la falta de cobertura, sí. Ara... No hauria, jo estic aquí totalment cobertura, diguéssim. Doncs ara te sentim bé, ara bé. Vale. No, pel que he deduït és que estàs, que vens a un teatre que normalment fa il·lusió sempre quan vas a un teatre nou, però és que aquest és molt de nou, encara estan traient el plastiquet de l'estrena. Clar, doncs sí, no. A veure, sempre és bona notícia la creació d'un teatre, diguéssim, això per tothom. Sí. I llavors, quan et toca a tu anar-hi, doncs fa il·lusió, sí, esperem que sigui la primera de moltes. Aquest dissabte, què trobarem a la sala B? Qui va matar el meu pare? A veure, Qui va matar el meu pare és un monòleg a partir d'una novel·la del mateix títol, d'un autor que es diu Eduard Luis, i és una novel·la autobiogràfica on el títol és una metàfora perquè ja desvetllo que aquest senyor és viu, diguéssim. Vull dir que... Ho dic perquè si no sembla una cosa com molt tètrica... Que no mata ningú. No ho és tant, exacte. No és tan tètric, però sí que hi ha una explicació d'una relació pare i fill complexa, en moments molt durs i en moments molt lluminosos, també. I, sobretot, jo crec que és una funció que té un final molt esperançador, on d'alguna manera et ve a dir que tothom pot canviar la mentalitat, que prosperar i progressar a nivell mental és una cosa que li pot passar a tothom si hi ha ganes de fer-ho, no? Que els canvis a nivell de mentalitat doncs, són necessaris i que es pot. I crec que aquest és un gran missatge perquè amb els temps que ens venen, que anem tant cap enrere, doncs que es vegi una història on hi ha gent que ha volgut canviar per tirar endavant, doncs és, jo crec que això, molt lluminós. La història de què va, el que es pugui contar?
No, es pot contar tot, perquè ja et dic que és un... Això és la història d'un xaval que comença explicant des de que és molt petit, des de que va a l'escola, la seva vida familiar i la relació amb els seus pares. I és un... Bueno, entre moltes coses hi ha l'explicació de que doncs, el noi en concret, l'Edward, és un tio homosexual que ja des de petit li estan dient tota l'estona que se li nota massa que és gay, que no hauria de parlar de la manera com parla perquè té comportaments massa femenins, que camina com una nena, que totes les coses li estan dient això, a un nen que té 4, 5, 8 anys, no? I que són coses que d'alguna forma l'única cosa que fan és anar-te reprimint des que tu ets molt petit, perquè clar, dir-li a un nen de 5 anys no parlis així, que parles com una nena, no sé quin impacte deu tenir una mentalitat en la ment d'un nen tan petit, no? Aleshores, bueno, es desenvolupa tota una mena de relació fins des que ets molt petit fins al present. Seva mare. I per aquí hi ha tot un seguit de passatges, de coses que el nen ha viscut, que després d'adolescent ha viscut unes altres, que després finalment fuig de casa i en viu unes altres, i és una mena de retrat en el que tothom es pot sentir emmirallat, perquè, bueno, no, més enllà de la teva orientació sexual i del que sigui, o sigui, més enllà de tot plegat, la relació entre pares i fills és una cosa com completament transversal, no? I els conflictes i els moments bonics entre els pares i els fills són coses que tots hem viscut. Aleshores, bueno, jo penso que és una peça que increpa a tothom, que dispara contra tothom, perquè al final és una cosa d'amor familiar i d'això tots tenim la nostra història, diguéssim. Doncs una obra en el que crec que tothom se podrà sentir identificat, com dius tu, no? A diferència de l'orientació sexual, és el com te marca, no? Una certa educació, una certa d'estigmes o de senyalaments. Correcte, que, és clar, exactament això. Que tampoc no es pot culpar a ningú, no?, d'aquestes situacions. És una... Bueno, a veure, en aquest cas hi ha moments on els pares s'ho van currar per fer-ho malament, eh? Clar, no, clar, s'ho curren malament, però la pregunta no és, són conscients o no són conscients? Hi ha perdó o no hi ha perdó, no? O com, al final... Clar, bueno, i també hi ha una mica aquesta història de que bueno, moltes vegades responsabilitzem sempre els pares de tot el que hem viscut nosaltres, però hi ha un moment que és la teva vida, aquesta. Hi ha un moment que és com que has d'agafar la teva vida i si els pares ho han fet molt malament, doncs ho has de superar i dir, bueno, ara em toca a mi no repetir ni mateix el mateix que van fer ells, perquè també els pares al final van fer el que van poder. Clar. No són éssers perfectes, no? Després de tot això, també hi ha una càrrega política molt bèstia contra els governs, bueno, en aquest cas una càrrega directa contra el govern de Macron, que té l'Edouard Louis, té una lluita i una guerra oberta política molt forta, encara ara, però quan va escriure el llibre també. Quina guerra és aquesta? No la desconeixo. El què? Quina guerra és? Bueno, ell està completament en contra de les polítiques socials socials i econòmiques de Macron. Sí. És un tio declaradament d'esquerres, molt d'esquerres, i clar, bueno, està en contra de totes les coses que ha fet Macron com a polític de dretes que és Macron i de les privatitzacions, de la retirada d'ajudes a la part de la societat francesa més precària, de moltes coses que ha fet aquest senyor durant al llarg dels anys. Perquè porta ja un rato també dirigint el país. Sí, Déu-n'hi-do, ja porta 2 legislatures, si no m'equivoco. Sí. Vull dir que i és una guerra molt descarada en el sentit que tenen intercanvis de tuits fins i tot públics, heavies. O sigui que hi ha una guerra cara a cara entre ells, una guerra... Sí, perquè l'Edouard Louis és un tio molt jove, però s'ha esdevingut un personatge a nivell, diguéssim, intel·lectual, és una persona de referència. Aleshores, bueno, és un tio que malgrat la vida duríssima que ha tingut, ha aconseguit una posició social i de repercussió, diguéssim, molt potent. Molt bé. Aleshores, doncs, bueno, és un tio que val més tenir-lo a favor, diguéssim. Si jo després el Macron procuraria caure-li una mica millor. Doncs, Damnis, aquest dissabte, a quina hora, David? Pues a les 8. A les 8? A les 8. A les 8 les entrades se poden comprar a la pàgina web. Exacte, saladeteatre.com. La sala B és una sala molt xula, una sala on també convida a la reflexió, a l'art i... Exacte.
i crec que aquesta obra ho mereix també, no? Mereix després el reflexionar-ho, el pair-ho, no? El que ens estàs explicant. Exacte, de fet, el Davnis ens va oferir la possibilitat i hem acceptat encantats de fer un col·loqui, és a dir, després de l'espectacle hi haurà un col·loqui amb ell on la gent podrà, bueno, on no es quedarà amb les ganes on tot el que l'obra ha suscitat podrà ser adequadament recollit i farem que la gent no se'n vagi a casa sense amb dubtes, no? Amb algun dubte, i podrà parlar directament amb ell i preguntar-li, o sigui que una gran oportunitat. Doncs ja sabeu, estarem. Te veurem aquest dissabte. Moltes gràcies, Davnis. Moltes gràcies a vosaltres. Espero que ens veiem per allà, però aviam si ho patem. Clar que sí. Aquí la gent li agrada molt el teatre, no et preocupis. Estupendo. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ens veiem dissabte. Adéu. Una abraçada. Això és aquest dissabte? Sí. Però després tenim més programació durant tot el mes de juny. No parem. Sí. Què tenim? El dia 14, diumenge, a les 7, tenim un espectacle que ens fa particularment il·lusió. És un espectacle molt bonic, es diu Una bellíssima jornada. És un espectacle, t'anava a dir de dansa, però és més enllà de la dansa, perquè hi ha teatre, hi ha moviment, hi ha dansa, hi ha comèdia, hi ha drama. És un pare i una filla, però un pare i una filla reals. És a dir, hi ha l'Alma Steiner i el Piero Steiner, que com podeu veure són pare i filla. I comparteixen cognom? L'Alma és una vella coneguda nostra de la companyia. Ella, a part de tindre la seva carrera prestigiosíssima i superxula de ballarina, entre cometes sèria, té el seu passat, com cada vegada més gent al món de la dansa, com a Ampolina. Ella va ser ballarina de l'Ampolino. I per això, quan ens va presentar este projecte, ens va fer especial il·lusió per això, no? Perquè és ella i perquè és ella i el seu pare. És una cosa que no és freqüent veure als escenaris, normalment anem a veure pares i fills, però que són ficticis, i la relació s'ha hagut de construir, no? Diguéssim, artificialment. Però aquí no, aquí tot el que veurà l'espectador és real, és a dir, és un pare i una filla actuant, ballant, junts, i és increïble, és increïble. Estava parlant, no, el Davnis de relacions pares i fills. I aquí continuem amb relacions pares i fills. Continuem, ne veurem una de real. I a part que són pares i fills reals, tenen un talent els dos increïble. L'Alma i el Piero, que és actor també molt prestigiós. La demostració, no?, que pares i fills si poden arribar a fer coses juntes, si s'escolten i arriben a bon port. I a més també és la unió de dues famílies, no? O sigui, la família de l'Ampolino coneix a la família d'una Ampolina i tot queda a casa. Exacte. Ara m'he recordat d'una mica el programa que fas tu amb ton fill, no? També. Sí, tot en família. Va per aquí una mica, va per aquí una mica. I mola, quan les coses funcionen estan xules. David, quan és l'obra? Doncs és el dia 14. 14 de juny? Sí, que és diumenge a les 7. A les 7 de la tarda. Ja poden comprar les entrades també a la pàgina web. Sí. Vale. Exacte. Què més coses tenim al mes de juny? El dia 20, agafem el fil hi ha com dos fils este juny, fil de relació familiar i fil també perquè és el juny, és el mes de l'orgull, del Pride. Recollim este fil que també apuntava el Davnis i tenim una comèdia, en este cas. Ens van visitar ja fa temps també la Sala B, la gent de Nueve Musas, el Dani Visiedo. Tenim una comèdia que es diu El tamaño del amor importa. Posa damunt de la taula la problemàtica que tenen les relacions contemporànies, que per una banda és un esclat de llibertat, afortunadament, comparat en altres èpoques, però aquest esclat de llibertat porta al costat una sèrie d'inseguretats que no hi havia abans. Abans hi havia uns problemes, ara n'hi ha uns altres, hem avançat en alguns llocs, però este avanç tan ràpid moltes vegades porta moltes inseguretats, i a vegades ens fa temor plantejar-les. Sembla que és tabú i sembla que tothom hem de ser savis ja en poliamors i en moltes altres coses. Llavors esta comèdia planteja sense embuts i sense filtres què passa en aquestes relacions contemporànies, que tanta felicitat ens aporten, però a vegades tanta infelicitat. També tenen les seves complicacions. Exacte. És la comèdia... Sí, digues. No, he de dir que l'amor no és felicitat contínua. Exacte. L'amor és una lluita per a mantenir-la, no? Exacte. Molt bé. I serà el dijous, Dissabte a les 8. Dissabte a les 8. El tamaño del amor sí que importa. El tamaño del amor importa. Importa 17 de juny.
No és que el dia no l'has dit, no sé si l'has dit... 20. 20 El dia de juny. 20, exacte. 20 de juny. Que és dissabte, Sí. 20 a les 20, 20 Vale. a les 8. Però feu més coses per al Pride. Sí, de fet, tindrem el dia 26, Sí. ¿vale? El dia 26, Un no es lo mismo. Un no es lo mismo és el buque insignia, la companyia resident, l'espectacle resident, millor dit, de la Sala B, tindrem un no es lo mismo Pride. Vale. Tindrem a Fita, tindrem a Steinburg, tindrem a Divax, i mos faran un viatge per la història del col·lectiu, evidentment passat pel seu filtre. filtro, sí. Evidentment. Començarem a les cavernes i mos demostraran que el col·lectiu ja existia, no? Sí. No com molta gent sosté que és un invent d'ara, no? Sí, sí. Mos demostraran que ja existia, que ja estava allà present donant la seva versió alternativa de l'existència, no? I tan necessària. Hem vist a Divax vestida de drac, Sí, de drac de dragón. de drac de dragón, sí. La volem vestida de troglodita? La veurem... És que no puc dir-ho, no puc dir-ho. Vale. No puc dir-ho. Sé que Andrei està ja traient fum per tots els seus orificis. Molt bé. Perquè, clar, ha de materialitzar els encàrrecs locos que li fem. I només us dic que sorprendrà bastant. I a més són molts, perquè estem passant bastantes èpoques de la història. Sí, no, és un recorregut, i ja us dic molt... que no vol ser exhaustiu, però sí que vol ser canyero. Vale. I això, volem començar les cavernes i volem arribar fins als fets més actuals que han marcat la història de reivindicació i d'alliberament del col·lectiu. Vull dir que... Recordem data. El 26 de juny, que és divendres, sí. a les 10:30. Perfecte. I queda alguna cosa més per a juny? De moment no. De moment és el juny, és bastant ocupat. Però en sala B no se sap mai el que pot passar. Vale? Si hi ha un dia lliure, igual de repent sorgeix alguna cosa, perquè som inquiets per naturalesa, mos coneixeu, però de moment tenim aquestes 4 cites importants. 4 cites, si no heu tingut temps d'agafar nota, doncs entreu a la pàgina web, allí estan tots els espectacles, podeu comprar les entrades, podeu trucar, demanar, anar a la porta, trucar i qualsevol dubte, doncs està tot l'equip de la Sala B per a resoldre's, i aneu al teatre i consumiu, perquè si una cosa hem de dir és que és l'única sala privada de teatre que tenim aquí, com a mínim a les Terres de l'Ebre. Sí, jo crec que te n'has d'anar a Tarragona a la Sala Trono i cap a baix te n'has d'anar ben bé, diria que està a València, diria que Castelló no, crec que València ja directament. És a dir que... Que és que aquí està, o sigui que anem, consumim teatre, consumim art, i per això està la Sala B, una sala molt xula que la tenim aquí a la nostra ciutat. David Boi, tot l'equip, moltes gràcies. A vosaltres per donar-nos este espai. Ens veiem el dissabte. Molt bé. Aquest dissabte, recordeu. Moltes gràcies. A vosaltres.